Tot ha estat específic fins ara. La Carme Forcadell va dir en aquest canal, en el programa del Cuní, la Carme Forcadell, i ho va dir també la responsable d'Òmnium, la Muriel Casals, van insistir repetidament que elles fan propostes, que les associacions que representen fan propostes. I qui ha de tirar-ho tot endavant són els partits. Propostes de prendre el control de la seguretat, de les fronteres... Escolta'm, i de fer actes, i de treure la gent al carrer per demanar la consulta... Propostes. Elles fan propostes. Proposta de cop d'estat. Escolta, no, fan propostes. La senyora Forcadell és una colpista. Quina barbaritat, per favor. No diguis barbaritat. Una colpista. No diguis barbaritat. I és responsable de tot allò que pugui passar a Catalunya en termes de violència. Aquest és el missatge de Ciutadans. Aquest és el missatge de Ciutadans que fas propaganda. Aquest és el missatge obligatori quan hi ha una associació que proposa prendre el control de la seguretat dels aeroports, dels ports, de les infraestructures i de les fronteres. L'associació que representa la senyora Forcadell és responsable d'haver fet unes manifestacions. La colpista Forcadell serà responsable de tota la violència que es produeix a Catalunya. No diguis que això que estàs dient és una barbaritat. No, la barbaritat és... Perdona, l'assemblea... Escolta, per què no traieu el document? Per què no traieu el document? La barbaritat és no explicar el que diu l'ANC. Però jo callo. Traieu el document. Traieu el document. No, tot el programa per tu, Joan Carles. Marta. L'assemblea és responsable d'haver fet les manifestacions més multitudinàries que s'han fet a Catalunya amb una pau social, amb una tranquil·litat i amb un ambient absolutament festiu, sense cap mena de problema. I ara de proposar un cop d'estat. Perdona, Joan Carles, l'únic problema que hi ha hagut, l'únic incident que hi ha hagut ha estat a Madrid. A Catalunya no ha passat absolutament res. I han sortit milers... Perdona, Joan Carles, escolta, deixa'm que acabi. No, només... No, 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 jo no dic res. T'has llegit el full de ruta de l'ANC? No, jo només t'has llegit el full de ruta. És que m'és igual. T'és igual el full de ruta. Si són un full de ruta d'una associació espanyola que parla de prendre el control del Congrés dels Diputats, com el Tejero, a tu t'és igual. Jo no parlaré del que estàs dient tu d'assimilar això al que està fent el Parlament o al que està fent el govern. Escolta'm, és una assemblea de gent que fan propostes. És una assemblea que fa propostes. I fins ara el que sabem de l'assemblea és que ha fet actes absolutament pacífics. La senyora Forcadell, ja que no voleu explicar aquí, ja que no voleu explicar aquí el seu full de ruta, jo ho he de dir. La senyora Forcadell és responsable de tot el que succeeix a Catalunya en termes de violència. Ja ho has dit tres cops. Tu ets un candidat a unes eleccions. Però tu has de tenir en compte que ets el candidat d'unes eleccions. Estàs aquí... Vull dir que tens la... No ataquis a les persones. No estic aquí en condició de candidat. Ja ho sé que no, però ho ets. No estic aquí en condició de candidat. Vull dir que no, ho ets. Tu ets candidat, estàs candidat de segon lloc en unes eleccions. Vull dir que mira de ser responsable davant de persones que no pensen com tu, o menys això, Joan Carles. Però si no es tracta de no pensar com jo. Jo respecto a qui no pensi com jo. A qui no respecto és els colpistes. Ai, Déu meu, els colpistes. Però com ha de ser colpista una persona que no té cap mena de capacitat? Com que no voleu ensenyar... Ensenya'l tu. Ensenya'l tu, el document. Ensenya'l full de ruta. Caram. Ara que l'hagi d'ensenyar jo també té collons. No, doncs qui ho ha d'ensenyar? No, ja l'ensenyo. Si qui no ho ha d'ensenyar, el que acusa jo. A veure, ensenya'l. Com pots acusar una assemblea que no té cap mena de capacitat? La qüestió no és qui acusa, la qüestió és si és veritat o no és veritat. Aquesta és la qüestió. No crideu, va. Sí, home, jo... Escolta'm, com que el Joan Carles ens ha acusat aquí d'amagar informació de l'Assemblea Nacional Catalana, ell s'ha posat a fer la recerca del document, del full de ruta, nosaltres també, des de la redacció, i efectivament, a veure, requisits, pàgina 14 de l'Assemblea Nacional Catalana, la visualització pública, diu que el país sencer funciona per si sol, ha de ser clarament percebuda per la ciutadania i ha de concretar-se en elements com el control de les grans infraestructures i fronteres, ports, aeroports, la seguretat pública, les comunicacions, etcètera. Ara aquí ho estan veient. A veure si podem ampliar el destacat. Ah, et sembla normal. Perdona, clar, la visualització, quan el país sigui independent, serà i la demostració ha de funcionar. No, aquesta no és la interpretació. No, perdona que t'ho digui. Aquesta no és la interpretació. Bueno, tu fas la interpretació que vulguis. Això és com s'ha de visualitzar la declaració unilateral d'independència. Joan Carles, tu pots descontextualitzar una frase d'un document llegit per dir una cosa que és una barra. Escolta, vosaltres
vosaltres heu, heu negat els termes que són exactament els que jo he dit. Els heu negat. Ara dieu que estan fora de context. Joan Carles, això no es fa. Això no es fa. Això que ha fet l'Assemblea Nacional Catalana no es fa. Això no es fa. Aquí l'únic que ha parlat d'enviar la Guàrdia Civil a fer un cop d'estat és en Vidal Quadras. Aquest és l'únic, fins ara, que jo hi he sentit, Jo el que veig aquí a l'Assemblea Nacional Catalana parlant de fer-se amb la seguretat. Com ho faran? Demanaran les pistoles a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional? Sisplau, doni'm les pistoles. Joan Carles, això que estàs dient amb una frase d'un text és una barbaritat. És una barbaritat tot el text. No, això que estàs dient tu, això que dius tu, que parles de cop d'estat, com t'atreveixes a parlar amb una assemblea de gent absolutament pacífica, que si els coneixem és perquè organitzen unes manifestacions... Però tu dius que són pacífics, per això demostra que no ho són. No, jo no ho dic. Ve seguit d'una frase on diu la declaració d'independència. La declaració d'independència. És que és una barbaritat. Si parleu alhora, malament. A veure, Marta, acaba, Marta. No, res, que és que no té ni solta una volta, que és una barbaritat. Com t'atreveixes a parlar que aquesta gent estan demanant un cop d'estat o estan organitzant un cop d'estat? Estan organitzant un cop d'estat. I ja que us agrada tant amagar coses de l'Assemblea Nacional Catalana, el proper dia que vingui us explicaré l'historial d'un dels seus responsables. Assassí condemnat. Un dels responsables, no de l'Assemblea, no, de l'Òmnium Cultural, una associació cultural. I us explicaré com l'han justificat a l'Òmnium Cultural. Ja que ens agrada tant amagar informació, jo ara em dedicaré a explicar la que vosaltres no voleu que se sàpiga. Escolta, que no, s'ha de saber tot, que se sàpiga tot, explica-ho tot, llegim tot el document. Llegim tot el document, però llegim el document, però no tergiversem, no mentim i no diguem barbaritats. Però si ni el coneixies, el document. Si ni el coneixies. O si el coneixies. Això que estàs dient és una autèntica barbaritat. Com pots acusar l'Assemblea d'organitzar un cop d'estat? Però no veus la barbaritat. No veus la barbaritat del que estàs dient. Organitzar un cop d'estat. La realitat és que tots els actes que han organitzat han sigut absolutament pacífics. 23 d'abril de 2015. Declaració unilateral d'independència. Control de la seguretat. De les fronteres, dels ports i dels aeroports. Un cop d'estat com una casa. Joan Carles, sisplau. Un cop d'estat com una casa. Queden un parell de minutets que li cedeix.